evidentment confia que si hi ha un acord plenari es farà. I de fet volia perquè se tingui en compte un poc quina és la proposta de que li demanem a l'alcalde que faci una modificació, perquè a voltes igual el fàcil és dir ara que reiniciem vol que s'abaixen els sous. Suposo que no te sabrà mal, Ricardo, una vegada vam tindre una conversa en la que tu em vas comentar que hi havia que tindre en compte que a partir de la modificació en el govern hi havia delegacions que havien augmentat, que hi havia gent que tenia més tasca. Evidentment, amb l'eixida del Partit Socialista n'hi havia regidors i regidores que augmentaven la seva tasca en l'Ajuntament. I em vas preguntar si, d'una manera un poc informal, com ho veuria jo, perquè evidentment el tema del debat de sous a vegades no és molt agradable i crec que és bo fer-ho en certa confiança. I jo te vaig dir, vosaltres ja sabeu que en cert moment nosaltres amb el càlcul, la quantitat a partir de la qual fèieu la divisió en els percentatges no estàvem d'acord. Però, te vaig dir en aquesta mateixa reunió, evidentment estic totalment d'acord en que si una persona passa de treballar el 30% a treballar el 60% ha de cobrar més. I això no n'hi ha cap dubte, perquè evidentment el treball de les persones s'ha de dignificar. I si una persona passa a treballar més, ha de cobrar més. Després la quantitat, no sé si ens posaríem d'acord o no, això ja seria una altra cosa. Però evidentment crec que ahir està on, almenys des de Reiniciem, estem presentant i valorant que cal una modificació, no tant de les retribucions, sinó de les dedicacions, que porten atribuïdes, evidentment, una retribució.